Què tal? Com estan, amics? Molt bon dia, benvinguts una jornada més a aquesta nova edició de l'Especial Informatius TV. Estan en l'única televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castella en aquesta jornada de dimarts, dia 5 de maig. Avui volem començar aquesta edició especial, com ja portem fent des de fa mes i mig, parlant amb una personalitat rellevant de molt més enllà del nostre àmbit. Ja saben, estem així a l'interior de la província d'Alacant i avui tenim el plaer de presentar-los de nou així perquè afortunadament hem tingut la sort de compartir alguna estona amb ella, la vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. Mònica Oltra, benvinguda, què tal, com estem? Molt bé, moltes gràcies, bon dia. Ens alegrem de nou de saludar-la, sí, ja sé que ja ho comentàvem abans, hem tingut oportunitat de compartir alguna estona agradable, com per exemple a Nuremberg a la Fira del Joguet, i comentàvem què ens anava a dir en aquell moment que això anava a derivar d'aquesta forma, veritat? Sí, efectivament, en aquella nit que estàvem a més amb empresaris i empresàries del Joguet, que és tan important a més en les comarques centrals, en la comarca de l'Alcoià, qui ens anava a dir en aquell moment que dos mesos i mig després anàvem a estar així, no? Parlant a distància i amb aquesta pandèmia que ens ha posat pates amunt la vida, no? Com ha canviat el dia a dia, la gestió diària d'un ens tan important com la Generalitat Valenciana, aquesta pandèmia que ens ha obligat a tots a reciclar-nos en cert mode? Sí, un poc. La veritat és que igual que a la resta del món, no? La Generalitat, pues des d'implementar possibilitats de teletreball, moltes persones funcionàries estan treballant des de sa casa, el que habitualment es fa així, com tot el que és tramitació d'expedients, limitar l'atenció presencial pues, als casos urgents, remodelar tot el que és la nostra rutina diària. No? Nosaltres pràcticament el confinament l'hem fet en esta sala en la que estic ara, no? Que és el despatx a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, on pràcticament pues, passem tot el dia, no? I al final a casa a dormir. És una altra manera de fer el confinament, no? I bueno, pues hem degut adaptar moltíssimes coses, no? Per exemple, pues el reparto de material, pues els agents ambientals estan col·laborant, per exemple, en tot el reparto i distribució de material de protecció a la nostra xarxa de serveis socials. Pues ens hem anat adaptant, no? Cadascú des del seu àmbit per a contribuir primer a minimitzar els efectes de la pandèmia, a cuidar a la gent, a intentar sobretot protegir a la part de la població més vulnerable i després també a veure com el funcionament de l'administració s'adaptava a les necessitats de confinament i també a una situació que és que el tancament dels col·legis també ha provocat que els xiquets estiguen en casa amb les necessitats de conciliació que això ha comportat, no? I ens donem compte com les activitats essencials de la vida estaven invisibilitzades, no? Estaven fora de focus, no? I ara ens donem compte que això de criar, cuidar i curar és essencial en la vida per damunt d'altres moltes coses que moltes voltes posem per davant i no són tan essencials com això, no? Durant els darrers anys, especialment a partir de la crisi del 2008, es va viure una espècie de febre de retalls, no? Hi havia que reorientar els diners i es va fer en aquesta ocasió cap a els diners, mai més ben dit, no cap a les persones. Això ha tingut conseqüències que a aquestes altures podrien jutjar de dramàtiques, no? Ara, creu que això pot canviar les perspectives o les prioritats inversores de les diferents administracions, ja vist del que ha passat? Jo espero que sí. Jo espero que aquesta lliçó l'aprenguem, no? Igual que jo penso que aquesta experiència ens canviarà la manera de la nostra cosmovisió, la manera de sentir-nos i de veure-nos en el món, no? No serà la mateixa després d'aquesta experiència. Jo espero també que aprenguem que l'eixida d'aquesta crisi, perquè darrere de la crisi sanitària ve la crisi social i econòmica, no? Que ja estem immersos en ella, que no siguin les mateixes receptes que en 2008. En 2008, al final, tots se'n van anar a salvar a la banca. I la banca està donant beneficis i no ha tornat els diners. Això no pot tornar a passar. La crisi va caure damunt de les esquenes de què? De la gent treballadora, de la gent més humil, de les classes mitjanes, que van passar de ser classe mitja a ser mitja classe ja. Tot això no pot tornar a passar, entre altres coses perquè les esquenes de la gent senzilla no aguanten més. I les desigualtats
que la crisi de 2008, l'eixida de la crisi va incrementar, que és que els que tenen més cada volta tenen més i els que tenen menys cada volta tenen menys, això s'ha d'invertir. I tot el que va suposar les retallades d'aquell moment, perquè s'havia de salvar la banca i aleshores tot allò de no se pot contractar gent en les administracions públiques, s'havia de privatitzar tot, s'havia de retallar els pressupostos socials, tot això ho estem pagant ara. Perquè tu quan deixes de conrear un camp, un arbre, els primers anys encara te dona taronges. Però tu quan deixes de treballar molt de temps, en acabant no te dona taronges o te les dona i són bordes i no se poden menjar. Que els efectes moltes voltes d'una mesura que es pren avui se noten 6, 7, 8 anys després. I això és el que ens està passant. Que l'arbre que vam deixar de conrear i de cuidar, pues ara deixa de donar taronges. I hem d'invertir en allò essencial. I allò essencial hem vist ara com la sanitat té que tindre múscul, com els serveis socials hem de tindre múscul i que tot això també genera ocupació. Perquè el més pervers de l'eixida de la crisi del 2008 és que se'ns va clavar en el cap que sanitat era un gasto, que serveis socials eren un gasto, que cultura era un gasto. I ara ens donem compte que no és un gasto, és una inversió. Perquè si tu tens gent treballant, aquesta gent també va a comprar el pa i li compra a la tenda de baix de casa. I això genera economia i genera llocs de treball i genera gent que paga impostos. Per tant, el que s'ha considerat que eren gastos no eren gastos, eren inversions. I són inversions en les àrees essencials de la vida. Consellera, vicepresidenta, les dues coses. No, podem anar per qualsevol. En quant al seu departament, Igualtat i Polítiques Inclusives, suposa que un reforç, no sé si inaudit el que s'hauran obligat vist de fer, perquè, entre altres coses, de les polítiques del seu departament depèn les cures d'un dels sectors poblacionals més afectats per aquesta pandèmia, com són els majors. Sí. Què és el que s'ha modificat, el que s'ha pres, com s'ha incrementat la importància de les polítiques inclusives dels serveis socials, en definitiva, durant aquesta pandèmia? I com deia, durant la crisi econòmica i social que uh-huh. s'ha llançat després d'ella i durant d'ella també. Sí, bueno, lo primer ha sigut reorganitzar la nostra manera de treballar i així sí que hem tingut un impacte positiu dels últims 5 anys que el que havíem fet era reforçar els serveis socials d'atenció primària. Mal? Multiplicat per 5 les plantilles dels serveis socials que estan en tots els municipis, que són els d'atenció primària. No? Això que ens ha permès? Ens ha permès tindre més múscul ara. Aleshores, el primer va ser reorganitzar això. Per què? Perquè quan el dia 16 de març tanquen els centres diurns, tanquen els centres de dia de persones majors, de persones amb discapacitat, de xiquets i xiquetes que necessiten atenció primerenca, tot això tanca el dia 16 de març i a partir d'ahir què hem hagut de fer? Primer, reforçar el servei a domicili. Primer que vam fer és un diagnòstic de la gent que estava afectada per aquest tancament. Aquí havíem de tractar en sa casa, val? O aquí no tenia la suficient xarxa familiar o social i havíem de dur-nos-lo a una residència, tant una persona amb discapacitat com persones majors. No? Aleshores, que reforçar el servei d'ajuda a domicili, no només reforçar-lo, per atendre a més gent en sa casa. Perquè se'ns ha quedat un moment. L'han recuperat ja, vale. Que se'ns havia quedat un moment penjat. Bueno, coses de la tecnologia, no. Deia que havíem d'augmentar l'atenció a domicili i també de substitucions de les persones que anaven contagiant-se. Reforçar també a aquestes persones dels serveis diurns la xarxa residencial per a també poder suplir les possibles baixes, perquè també se'ns ha contagiat gent treballadora d'aquests àmbits. Hem reforçat el que són les ajudes d'emergència, 11 milions i mig per als ajuntaments. En el cas d'Alcoi estem parlant de 152.000 euros, el que és la comarca, no? La comarca de l'Alcoià, en total són 152.200 euros per a prestacions d'emergència, per a reforçar el servei d'ajuda a domicili 34.183 euros i per a garantir l'alimentació infantil i les prestacions econòmiques individualitzades, doncs quasi 30.000 euros per a la comarca. Això també era molt important perquè molta gent s'ha quedat sense possibilitats d'ingressos en aquesta crisi. No m'estic referint, òbviament, a la gent que està en un ERTO, que segueix mantenint el salari i també la Generalitat ha posat en marxa aquestes ajudes que complementen amb 150 euros a les persones afectades
per aquest, diguem, expedient de regulació temporal d'ocupació, estic referint-me a persones que ja de per si potser tenien una situació precària, imaginem, no?, gent que fa alguna xapussa a domicili o que viu de la xatarra, tot això en el confinament s'ha acabat i aquestes persones se queden sense possibilitat ni tan sols de menjar, no? Igual hem reforçat en 18 milions d'euros el mes passat la renda valenciana d'inclusió i en este mes amb 50 milions d'euros, amb la qual en pocs dies, en 3 setmanes, hem reforçat amb 68 milions i la renda valenciana d'inclusió, que és molt important per arribar a les famílies que no tenen ingressos, no? I bàsicament aquestes són els àmbits que hem treballat bàsicament, no? Organitzar i donar instruccions a tot l'àmbit residencial i de teràpies i de rehabilitació que bueno, pues, havíem de reorganitzar amb el confinament. Garantir l'atenció a domicili de les persones vulnerables i fer de matalàs social davant bueno, pues les carències d'ingressos de les persones i que les famílies estan passant-ho mal. Per part d'Igualtat i Polítiques Inclusives, s'ha detectat quin és l'increment percentual dels usuaris que s'ha dut a terme, no sé si a nivell autonòmic o ho tenen desglossat d'alguna forma, però de quin increment estaríem parlant degut a aquesta crisi sanitària? Estem l'increment, diguem, de peticions de tant de prestacions d'emergència com de renda valenciana d'inclusió, encara no tenim dades per a avaluar-lo, perquè ens estan arribant ara dels ajuntaments, perquè són els serveis socials d'atenció primària qui en un primer moment tramiten això, no? Entonces estem rebent-ho ara, però necessitem un poquet més de temps per a poder avaluar. Sí que hem notat perfils nous que no teníem abans dintre de la xarxa de serveis social, per exemple, les persones sense llar, no?, que viuen al carrer. Amb el confinament hem posat en marxa els centres d'acollida temporal d'emergència, que precisament el que hem donat, diguem, atenció és a aquestes persones que ja prèviament a la crisi vivien al carrer, persones, sobretot dones en xiquets, a les que han tirat de les seues cases durant el confinament per no poder pagar el lloguer. Hem notat també un increment en la detecció de persones majors que viuen en soledat no desitjada. Clar, el fet de que s'hagin confinat i ja hem tingut que fer, diguem, atendre les necessitats bàsiques, farmacèutiques o mèdiques d'aquestes persones, ha fet que detectem moltes persones i perfils que ara estan creixent, no? Per no parlar de l'increment que n'hi ha hagut en el tema de violència de gènere. El confinament el que ha provocat és un empitjorament de la situació de les víctimes que han estat confinades amb l'agressor. I de tot això també traguem, d'alguna manera, volem veure el costat positiu, no?, i traure també, fer d'això una oportunitat, no? Per un costat, els nous perfils que s'han acostat, doncs persones sense sostre, etc., el que volem és enganxar-los precisament a la xarxa de serveis socials per a que no tornen a caure, no? La idea és que quan acabi el confinament els que estan en un centre d'acollida d'emergència no se'n vagin una altra vegada al carrer, sinó poder treballar a llarg termini, doncs, en una inserció social, en una inclusió social. En el tema de la violència de gènere, les dones víctimes, hem notat un increment de cridades de les famílies i de l'entorn. Això que portàvem 4 anys treballant, que era molt important que l'entorn s'implicara, que si algú té una amiga, una familiar, una companya de treball que sap que està en una situació de violència de gènere, no s'ha d'esperar a que ella denuncie, sinó que ha de posar aquesta denúncia o almenys cridar als centres Dona 24 Hores per a que puguem estar en alerta, no?, que hagin mantingut el contacte amb elles. D'alguna manera hem creat també oportunitats en aquesta crisi, aquest sentiment comunitari i aquest sentiment de que tots hem de cuidar de tots, no? I això també volem posar en valor com una oportunitat de treball que per al futur, que molta gent s'ha acostat als serveis socials i podem continuar cuidant-los, no? Ràpidament, en quant a aquesta qüestió, es preveu un creixement, no?, imagina't, del departament, de l'àrea, a tots els nivells, a nivell municipal, a nivell regional. Sí, i bueno, enguany ja en el pressupost teníem previst el que són les grans ciutats, les ciutats de més de 50.000 habitants, seguir incrementant el personal d'atenció primària, val? Això és molt important perquè la primera porta a la que toca una persona són els serveis socials d'atenció primària, que estan en tots els municipis i mancomunitats, i per tant anem a seguir reforçant. I jo crec que en aquesta crisi també, si alguna cosa hem après, és que encara hem de seguir reforçant més
tota l'atenció primària per a que la primera resposta siga forta i amb múscul, no? Vicepresidenta, m'agradaria tocar a continuació un dels temes sensibles a l'interior de la província d'Alacant. Sap que existeixen dues residències de persones majors on s'han registrat episodis positius, brots de coronavirus, i on, segons les informacions que ha recaptat aquesta casa, estaríem ja en l'entorn de, o inclús per damunt de les 90 persones mortes. I això suposa un percentatge molt elevat de les morts totals pel Covid-19 hacia l'interior de la província d'Alacant. Eixa situació, són residències que tenen reservada una certa part pública. Eixa situació, quina incidència o quina part pot haver tingut en aquests episodis? Sap que durant els darrers temps s'ha parlat molt de la mercantilització, no?, de les cures a les persones majors. Sí, bueno, això és un cavall de batalla que hem tingut des del principi, des del 2015, que assumirem les responsabilitats de govern. Abans, òbviament molt abans d'aquesta pandèmia, no?, la necessitat de tindre un sector públic fort en els àmbits de serveis socials i també en l'àmbit de majors, no? Perquè quan tu tens un sector públic fort, també estàs incidint en què regules la manera que tenen que actuar les residències privades. Si tu tens una forta oferta pública, fas també que millore la qualitat en l'àmbit residencial privat. Si està tot o quasi tot o una gran part privatitzada, no tens incidència en la regulació de la qualitat, no? Igual que la desordenació del sistema que nosaltres ens trobarem, hem de tindre en compte que el decret de registre, autorització i acreditació de centres té apenes un any. I l'entrada en vigor va ser en octubre de l'any passat, o sigui, té 6 mesos. I això, nosaltres què hem fet? Ordenar el sistema. Qui té que liderar i ordenar el sistema és l'àmbit públic, sempre. I així n'hi havia un... que campe qui puga, no? que no permetia fer un bon control, igual que la inspecció. Nosaltres quan arribem a la conselleria només n'hi ha 7 inspectors, quan la llei deia que tenien que ser 20. I fins al 2018 no aconseguim aquests 20, no? I enguany ara, en la nova llei de serveis socials inclusius, la llei que aprovarem l'any passat, que és el que dona el marc a tot el que té que ser el sistema públic valencià de serveis socials, bueno, s'ha d'anar desenvolupant tot el que és i ser lideratge dels serveis socials i que òbviament passa també per tindre una oferta pública molt més gran que la que tenim. I per aquesta nova mirada sobre també les residències, no? que en comptes de ser macro, edificis amb molta gent, amb massa gent, siguen espais més amables, d'unitats convivencials, que s'apareguen més a la casa, a una vivenda que podem tindre cadascú de nosaltres, no? Residències més xicotetes, amb unitats de convivència separades, que a més això també s'ha demostrat que en una pandèmia com aquesta és molt més fàcil poder aïllar una part, no? Que si tenim un corredor amb habitacions, amb molta gent que té que passar pel mateix puesto, ens exposem més a l'expansió de la pandèmia. No obstant, aquests dos casos que comentàveu, des de llavors han sigut dramàtics. I el temps d'analitzar exactament què ha passat en cada lloc en concret, cada singularitat, vindrà quan mos hagin fet ja en la pandèmia, quan puguem dir que hem superat almenys este primer envite, perquè sabem que probablement a final d'any pot vindre un altre i des de llavors ens pillarà millor preparats que en esta ocasió, però el temps de l'anàlisi també vindrà i haurem de saber per què, què va passar i analitzar cas per cas, no? Què és el que ha passat. I això és precisament una de les demandes que es van formular ahir mateix, aprovada en plenari per l'Ajuntament d'Alcoi, demanar precisament al Consell que investigara què és el que ha ocorregut per a que això hagi sigut tan dramàtic en el cas de la Domus Vi. Pel que comentava del lideratge del sector públic en aquest sentit, té pensat el Consell assolir més competències en aquesta matèria, hagut compte de que aquests centres és on s'han produït una bona part de les víctimes d'aquesta Covid-19?
Sí, efectivament, plantejar o portem plantejant des de fa molt de temps, no? Ja en el 18 canviarem l'objecte social de l'Institut Valencià d'Atenció Social Sanitària, ampliant-lo a l'àmbit de majors i d'infància, perquè fins a aquest moment només treballava en l'àmbit de la discapacitat o diversitat funcional, amb la qual la idea la tenim des de fa molt de temps. Com dic, no arrel d'esta pandèmia. De fet, vam poder revertir un centre privatitzat en la província de Castelló, en este cas era de salut mental, que era el primer àmbit que volíem, diguem, anar a la desprivatització, perquè a més és un àmbit molt sensible i molt vulnerable. De fet, en Alcoi tenim ja per a posar en marxa un centre per a persones amb malaltia mental que serà gestionat des de lo públic, des de l'Institut Valencià d'Atenció Social Sanitària. Vull dir que sí que hem posat en marxa centres des de lo públic, més en l'àmbit, com dic, de salut mental i diversitat funcional o discapacitat, també en paterna. Estem a punt de, enguany, volem obrir un centre, una residència per a persones amb discapacitat intel·lectual. I, per tant, estan donant passes, però clar, tot això necessita temps, no? I necessita un recorregut, primer les infraestructures i després pues, també necessitem que des del govern d'Espanya se posi fi a la política d'austericidi conseqüència de la crisi de 2008, se posi fi a les dificultats per a contractar personal i empleats públics, no? En aquest cas en l'IVAS, que permeta les gestions directes d'una manera més fàcil. En aquest país és molt fàcil privatitzar, però quan vols anar de lo privat a lo públic són 40.000 pals en les rodes i és com una carrera, una gincana. Per tant, una de les coses que jo crec que el govern d'Espanya ha d'abordar amb urgència és acabar amb tot aquest austericidi de l'època, diguem, de la gestió de la crisi del 2008 i acabar amb aquest pressupost de Montoro que porta camí de convertir-se en el pressupost vitalici de la història d'Espanya, no? Que encara portem en aquest pressupost quan Cristóbal Montoro fa temps que ja no és el ministre d'Hisenda, no? Precisament, l'infrafinançament imagina que serà un dels grans problemes a l'hora d'assolir aquestes competències, veritat? Això és un altre problema. Vull dir que avui estava sentint comparatives entre comunitats autònomes i comparaven la comunitat autònoma, la comunitat valenciana en el País Basc. I jo estava dient-me per a mi, bueno, però és que si a nosaltres ens donen els diners que té el País Basc, també faríem millor sanitat, millors serveis socials, millor educació. Claro, és que si tinguérem el finançament del País Basc, estaríem parlant de 8.000, 9.000 milions més per al pressupost de la Generalitat. 8.000, 9.000 milions més és pràcticament el pressupost de sanitat i educació junts. Poquet menys, però pràcticament. Imagínense si podríem fer coses. Jo sempre dic que la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives hauria de ser una conselleria inversora. Nosaltres hauríem de poder construir residències, centres de dia, centres d'atenció als xiquets que necessiten atenció primerenca. I tot això són inversions i això al final maneja l'economia també perquè algú té que construir-ho, algú ha de treballar ahí i tot això genera una economia que dic jo de les tres C's, no? De criar, cuidar i curar, que també genera i redistribueix riquesa. I en aquest moment, malgrat que tenim el doble de pressupost que en 2015, nosaltres entrarem així en 800 milions, ja en tenim 1.600, tenim el doble de pressupost que 2015, però encara no és suficient perquè quasi tot se va en ajudes directes a les persones. I necessitem també poder ser una conselleria inversora, poder construir residències públiques, que ara s'ha vist la necessitat que tenim d'una xarxa de serveis socials potents, no? Vicepresidenta, ja portem un temps parlant, m'imagino que tindrà l'agenda ben plena, així que vaig a formular-li l'última pregunta i ja ens acomiadem. Té a veure, precisament, sap que aquest mateix dimecres s'avalua, es vota en el Congrés la prolongació o no per quarta vegada de l'estat d'alarma. Creu que és necessari continuar prolongant-lo? Creu que s'ha demostrat que aquest mètode és el millor que coneguem, almenys de moment, per a contenir la pandèmia? Jo crec que sempre n'hi ha molts mètodes, però crec que en aquest moment sí que seria necessari una pròrroga, tot tenint en compte que jo crec que s'ha de consensuar les mesures amb les comunitats autònomes, amb els territoris, que això no pot ser
una recepta igual per a tota Espanya. No és el mateix l'afectació que ha tingut la Comunitat de Madrid que la que ha tingut, per exemple, la Comunitat de Múrcia o de Canàries o la Comunitat Valenciana fins i tot. Per tant, pretendre que tot el món tinga les mateixes regles de joc quan no tot el món està igualment afectat, pues no té molt de sentit. Això s'ha de modular en els territoris. Però tal en la situació que estem ara, on tot depèn un poc del decret de l'estat d'alarma, jo crec que sí que caldria aquesta pròrroga, encara que s'hauria a poc que anar adaptant la legislació d'emergència per a donar més capacitat a les comunitats autònomes i que en el cas de que no se prorrogara l'estat d'alarma no se caiguera tota la paradeta, per entendre'ns, no? Per tant, el govern d'Espanya jo crec que té ahí un repte, no? També en parlar en aquells que van votar la investidura, no? Jo crec que als amics se'ls ha de cuidar i també la resta de forces polítiques en aplicar un criteri de responsabilitat en aquest moment, no? Mònica Oltra, vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, de nou agrair-li molt encaridament que hagués estat amb nosaltres aquesta estona a l'especial informatiu TVA i desitjar-li tota la sort i donar-li, enviar-los tota la força del món per a la seva gestió. Són un dels principals departaments implicats en la gestió de la pandèmia. Així que molta força i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i molta força també. Un autèntic plaer. Gràcies. Les paraules de la vicepresidenta del Consell i consellera de Polítiques Inclusives, un dels departaments amb més càrrega durant tot aquest mes i mig passat dia que portem de situació de crisi sanitària hacia la Comunitat Valenciana. És la primera de les entrevistes que teníem preparades en aquesta nova edició. No se'n vagin, encara resten més temes importants que tractar. Serà en uns minuts, així, a TVA.